Hola, algun de vosaltres ja em coneixeu. Soc Xavier Climent, activista pedagògic. Darrerament no estic fent molts vídeos. No tinc temps, la veritat. I també se me'n fot bastant el que faci un govern autonòmic i els seus partits. Com si demà mateix volen dissoldre el Parlament i tots els partits. És que m'és absolutament igual. Estic molt decebut. La meva lluita continua centrada en l'important, que és la independència. I crec que hauria de ser, o l'hauríem de fer de manera ja imminent. No podem esperar més. Les bales rebudes és una advertència i una amenaça preludi del que ja va passar fa uns anys. La diferència és que abans hi havia uns pistolers de la patronal i dels sindicalistes i ara podríem dir que són molt més civilitzats. Però la mentalitat és exactament la mateixa. Mireu, us vaig a ser molt sincer. Que em trenquin la cara, o que em poguessin haver trencat la cara per defensar la declaració efectiva, és una cosa que és un risc que no li agrada a ningú, però pot valer la pena. Ara bé, que me la trenquin, o coses pitjors, perquè els d'aquí no han fet el que havien de fer, això sí que em tocaria molt els collons. Per què? Perquè es podria haver evitat. No és el mateix fer una DUI, i a veure què passa, que potser no passa res, que Espanya facin un cop d'estat i que encara siguem una autonomia espanyola, o una colònia espanyola, és igual. Perquè si succeeix això, estem condemnats. Si fem una DUI, podem rebre, sí, o no pot passar res, però ja ets un estat que s'ha declarat independent, amb el que estarien ells, si ataquessin, atacant un altre país. Amb un cop d'estat, al contrari, és un estat que sotmet a un territori que ja és seu, ja és de la seva propietat, perquè aquell territori no ha trencat amb l'Estat. I això ho haurien de tenir molt present, però molt present. Si fan un cop d'estat o veiem que estan a punt de fer-lo, cal fer la declaració efectiva immediatament. I si cal passar per davant dels partits i de qui calgui, es fa. Si no, pringarem, i si no, repasseu la història. Mireu la història que passa. Mentre aquí es van barallant per unes engrunes autonòmiques i discutint per tonteries, ells es van fent forts amb la complicitat i el silenci de molts partits i també l'aparell de l'Estat. Ara és quan comencen a veure una mica les orelles al llop, perquè el llop sempre hi ha estat allà, però clar, preferien mirar amb una altra banda pensant que aquell llop era molt lluny. Ara és quan els preocupa. L'estratègia de trobar justícia a Europa no està malament perquè teòricament jugarem en un camp neutral, però és que veient l'envalentonada de la ultradreta amb les picades d'ullet cap al cap de l'Estat, que també és el cap de l'Estat militar, no ho oblidem pas, és possible que no tinguem temps d'aplicar aquesta estratègia de la justícia europea. Això ho heu de tenir molt present, sobretot tots els que teniu responsabilitats. Tots els que volíeu un pols amb l'Estat per veure si això afluixava i tots els que volíeu un referèndum per obrir altres vies, us alerto que això no és un joc, és molt seriós i molt perillós. Cada dia que passa, ells estan més forts i més deshumanitzats. Nosaltres vam jugar i vam apostar fort per arribar fins al final, no perquè ens poséssiu a les potes dels cavalls. Si haguéssim fet la declaració efectiva, potser a hores d'ara, potser ni Vox ni el PP tindrien la força que estan agafant en aquests moments. Ni estaríem en el risc que estem en aquests moments. Poseu-vos les piles d'una punyetera vegada, perquè encara hi sou a temps. Senteu-vos tots plegats i no us aixequeu de la cadira fins que no trobeu una solució al problema. Penseu, sobretot penseu, què podem arribar a ser si som un estat independent. I quin risc tenim si no ho som. Perquè és possible, és molt possible, que l'únic que governareu, si espereu molt de temps, són les cendres d'una nació mil·lenària. Moltes gràcies.